de Reina d'Estarró del senyor Bausà i, en definitiva, commemorar l'efemèride i també reflexionar un poc amb què ha suposat o què va suposar aquell moviment. I també estaria bé, això ja ho deien els ponents i el moderador, si voleu, la comparativa en la situació que tenim ara actualment i una mica tot plegat quins van ser els inputs que van facilitar que allò fos possible. Jo reconec que com que vaig estar a l'assemblea de docents i ara estic a l'Obra Cultural Balear, m'emociona molt veure una altra vegada aquesta transversalitat, aquesta diversitat de gent, de procedències i filiacions diverses, però que en un moment determinat varen confluir i varen tenir molt clar que en l'educació i en la llengua no s'hi jugava. Aquest esperit jo crec que és que des de l'Obra Cultural Balear sempre hem volgut impulsar. L'Obra Cultural Balear és la casa comuna de tots els que estimen la llengua, la cultura i el país, i per això aquest acte per nosaltres és molt important, no només pel que suposa, sinó a nivell simbòlic, de recuperar aquest esperit de unitat i de transversalitat. Moltes gràcies a tots per haver vingut i esperem que disfruteu de la vetllada. Bon vespre a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a l'Obra Cultural Balear per acollir aquesta iniciativa de presentar aquesta revista, un número monogràfic de l'Alta Mirada, dedicat a veure aquesta gran mobilització en perspectiva. Aquesta decisió de fer aquesta revista la vàrem prendre a principi d'any, per tant no sabíem el resultat de les eleccions. I vàrem decidir que s'havia de fer aquest número monogràfic perquè pensàvem que a partir d'aquesta gran experiència hi havia la possibilitat de poder fer una reflexió teòrica de fons, perquè partint una mica de la filosofia de la praxis, la millor teoria transformadora, la millor reflexió de com canviar les coses, s'han de fer a partir de s'analitzar en profunditat les experiències pròpies. I aquesta gran experiència no només la podem mirar des d'una òptica periodística, des d'una òptica anecdòtica, des d'una òptica quantitativa, sinó que és una experiència que té moltes vessants i que segurament l'hem d'aprofundir molt, no només per fer un anàlisi històric, que també és molt important, sinó també per tenir una visió de perspectiva, de que és important aprendre de les experiències perquè sempre és necessari tenir-les present per si hi ha que tornar-les a posar endavant. Vam analitzar que era important aquesta manifestació perquè segurament era la més significativa de les que s'han fet a les illes. N'hi ha hagut moltes, però per exemple que tinguin les 4 illes a la vegada, n'hi ha dues que jo recordi que tenen importància, que són la que hi va haver després de l'intent de cop d'estat d'en Tejero i la que hi va haver a la vaga general que van convocar el sindicat Comissions i UGT a la darrera legislatura d'en Felipe, 1988. Aleshores, aquestes dues manifestacions que se van fer, que eren importants, i les 4 illes tenien un component estatal. Tenien una problemàtica on aquí la gent de les illes se sumava. També a Mallorca, a Eivissa i a Menorca hi ha hagut manifestacions importants pel tema de la llengua, pel tema de la defensa del territori, per drets laborals, vagues generals, etc. Però que hi hagi una coordinació de les 4 illes i per una temàtica pròpia, específica de les illes, jo crec que és un dels trets significatius d'aquesta mobilització i que per tant ho preníem en consideració perquè valia la pena aprofundir en aquest tema. Un altre tema important era que aquesta mobilització es guanyà. Però no és una cosa bona dir que se va poder guanyar. No el dia següent de la manifestació, però sí que és procés inicial. I el procés posterior ens van comportar una victòria
i a vegades quan la trajectòria de la gent d'esquerres transformadora, etc., celebrar victòries, a vegades no tenim massa ocasió de fer-ho, crec que és important també considerar aquest tema. I evidentment una qüestió que valoràvem era que se va crear una gran majoria social, com deia el president de l'obra, molt ampla, que va ser capaç de tombar tot un poble constituït. Per tant, això és una altra lliçó que vàrem veure. I també, evidentment, després de 10 anys, i per això també ja aquesta revista se plantejava si s'ha gestionat bé aquesta victòria. Per tant, aquest interrogant és un aspecte important d'aquesta revista. El contingut de la mateixa està plantejat en un editorial, que hi ha alguna de les reflexions que feim l'equip directiu, l'equip de redacció de l'altra mirada. No vos adelant els continguts editorials, si ho voleu llegir ho podeu analitzar. I després està estructurada en base a una sèrie de blocs. En primer lloc, se tracta del mandat de Bolsà, d'intentar situar aquesta reflexió en gent que pugui analitzar el que significaven les polítiques d'en Bolsà, no només des del punt de vista educatiu, que també és molt important, no només pel tema lingüístic, que també és molt important, sinó també en tota una política de retallades socials que se donaven en aquell temps. Hem de tenir en compte que, a més de les camisetes verdes, en aquella època hi havia les camisetes negres, les camisetes taronges, hi havia moltes camisetes que en aquesta manifestació del 29 de setembre també van confluir en tota la força que hi havia de les camisetes verdes. El segon bloc era la resposta dels docents. Evidentment, aquí hi ha tota una problemàtica interessantíssima de debat, com s'organitza la gent, com s'autoorganitza, quin és el paper dels sindicats, com se dialoguen en fórmules noves i les fórmules tradicionals. En fi, hi ha tot un debat importantíssim que se va donar i que val la pena reflexionar. Un tercer bloc també era el paper de les associacions de pares i mares, que ara crec que se diuen AFA, Associació de Família, que era el paper clau que se va donar perquè hi havia una estratègia d'intentar dividir els pares i mares dins les escoles i intentar fer una falca de divisió dins el si de la comunitat educativa. I la batalla que varen fer les APAs per intentar frenar tota una estratègia que hi havia des del punt de vista de l'administració, amb un policia ficat dins l'estructura de la Conselleria d'Educació, que s'encarregava de gestionar les denúncies anònimes, que fomentava tota una sèrie d'estratègies de repressió, que en aquest moments el diputat Jorge Campos, que està al front de vot i que era la persona que a través del Círculo Balear estava duent com a assessor de la Conselleria el paper d'intentar dur aquesta repressió, evidentment això va dur que a moltes assemblees de pares i mares se va dur una gran batalla i que va ajudar també a l'estratègia de la comunitat educativa. Per altra banda, l'altre bloc és el tema de les confluències i territoris. Hi ha un article també de l'experiència de Menorca, de l'experiència d'Eivissa. No hem pogut contactar per manca de temps amb persones de Formentera que ens poguessin ajudar amb aquesta qüestió, però és molt important la dinàmica de cada illa, perquè malgrat coincidiren en la mobilització el 29 de setembre, les seves dinàmiques van ser diferents, tant des del punt de vista de mobilització com també de si havia que trobar una alternativa propositiva a les polítiques que hi havia per part de la Conselleria. Per tant, aquesta visió, que a més ens dona la visió intentant també d'una visió municipalista, i els ajuntaments també progressistes van ajudar en aquesta estructura de la mobilització, el paper de l'obra cultural, que també va jugar un paper clau, evidentment, dins aquest tema, i experiències locals, com per exemple l'experiència de Pollença, que ens vam enterar fa poc del que significava una experiència que magnifica la importància de la dimensió que va tenir aquesta lluita.
I després hi havia, finalment, una visió dins de la revista d'un bloc 5 que seria el tema de la manifestació de gent de cara en el futur i sobretot amb un canvi de govern com el que s'ha donat aquí. Aquí teniu tota una relació de persones, per exemple, Iñaki Car també l'havien convidat per poder venir, però sempre té un tema familiar i és que a final d'any, a final de mes s'ha d'anar amb els pares a Castelló, m'haurà donat tot el seu suport i està disposat també a fer presentacions de la revista en els pobles, etc. Pensant que la revista també pot ajudar a reviure experiències concretes a pobles per veure el que se va fer, aprendre, estudiar, valorar, etc. I en aquesta taula rodona també podien estar tots els que han escrit, però han fet una mica de selecció de persones. Per una banda, Nanda Ramon, que va participar en l'assemblea de docents, també crec que estava dins la comissió de comunicació. També he convidat a Irene Salamanca, que estava també dins el moviment de Crida, també una altra experiència importantíssima, transversal, que va ajudar a coordinar esforços de tota la comunitat educativa i també cívica. Hi havia també Ana Cristina Conti com a representant de la Federació de l'Associació de Pares i Mares, que ja també van jugar un paper important. En Miguel Lantell, que en aquell moment era secretari de SESTEI, Sindicat d'Avions de l'Ensenyament, per tant, un sindicat important i que també va jugar un paper dins la mobilització. I també Jaume Mateu, que en aquell moment ja era el president de la Voluntat. Aleshores, la meva idea seria que poguessin intervenir un màxim de 10 minuts cadascun d'ells, després obriríem un debat, una opinió, perquè tampoc hi s'ha de treure conclusions, sinó que cadascú pugui expressar la seva opinió i després a les 8:30 està previst un concert de Josep Llevot per amenitzar una miqueta també aquest acte que és l'Obra Cultural Balear, que ha volgut també posar aquesta part de col·laboració en aquest acte. Però ja donaria la paraula, si voleu, a Nanda. Jo que fa tornar-nos a trobar, i més amb una data tan assenyalada com és l'aniversari de la manifestació. Però també volia donar unes gràcies especials a l'altra mirada per la feina habitual, per la feina de sempre tan atents a l'actualitat i tan atents a les efemèrides i tan atents a taquigrafiar la memòria democràtica del país, perquè ara fa just un any que van fer l'acte de commemoració de la manifestació del 77 i ara un any després estan commemorant una altra manifestació importantíssima com és aquesta. Perquè jo crec que tenim el deure de recordar, però també tenim el dret a mitificar, i el mite és molt important per al país. Realment és allò que cohesiona, que fa pujar l'autoestima i que enforteix els mecanismes de país. Per tant, un dia com avui és molt important recordar i mitificar una data com aquesta. Com que tots som molts i supos que hi ha coses que tots pensam o que tots hem preparat, jo això de 10 minuts i m'aturaré, ja ho veureu. En principi, quan pensàvem què va significar, que tots ens hem hagut d'enfrontar en aquest exercici perquè tots hem escrit a la revista, jo sobretot me venen als caps una frase que en realitat és de la Lila descriu en el seu article i diu orgull de país. Bàsicament és això, me ve al cap això, orgull de país. Ara fa just 10 anys que ens vam enfrontar a l'agressió més grossa que ha patit el nostre poble en democràcia, una de les més grans de la història, però la democràcia indiscutiblement és grossa, però paral·lelament i paradoxalment vam ser capaços de donar col·lectivament la mostra de dignitat més grossa que també hem donat com a poble. Per tant, bàsicament és
jo crec que és això el que recordam i commemoram avui. D'alguna manera, a més, ho deia un poc en Pep, va ser un endemisme democràtic, no? Perquè moltes vegades és vera que els mallorquins o els habitants de les Balears ens hem mobilitzat i ens hem manifestat en moments determinats i de vegades amb molta intensitat, mai com aquest dia, quantitativament mai com aquest dia, però és vera que moltes vegades ho fèiem a rebuf de mobilitzacions més generals, no? Per exemple, si pensàvem en manifestacions molt grosses com els atemptats de l'11 de març o contra la guerra d'Iraq, evidentment van ser manifestacions enormes, no? Però sempre vivien dins una dinàmica col·lectiva, no? I aquest cas és diferent, aquest cas és un endemisme democràtic, no? Perquè era un problema autòcton, José Ramón Bauzá només el patíem nosaltres, era el nostre problema, no? I vàrem ser capaços de donar una resposta també pròpia, també autòctona, en aquest problema. En aquesta manifestació també, bàsicament, allò que feia molta de gràcia de trobar-se i no va de dir allò que deim sempre, de dir som els quatre de sempre. Aquest dia no ho podríem dir, havíem de dir una altra cosa, però això no ho podríem dir, perquè no érem els quatre de sempre. Érem una gentada i anaves caminant durant hores, perquè jo va ser etern, ho recorda en Pep en el seu escrit, que eren a la casa de Roser i que no acabava mai allò, no? Llegien el manifest una i altra vegada i demanaven a la gent que s'anés a casa seva perquè havia d'entrar altra gent que encara era a la plaça d'Espanya, no? I doncs clar, aquest dia caminaves durant hores amb gent que no coneixies de res i que no havies vist mai, no? Per tant, realment, aquesta sensació de massa social, no? De moviment extens socialment va ser molt gran. No? Moltes vegades deim el poble, no? El poble vol això, o ja no demanen el poble, no? I, bueno, és un recurs retòric, no? I normalment quan dic que el poble vol una cosa o vol una altra vol dir que nosaltres ho volem, no? Però de vegades aquella opció política llavors després de les eleccions té un 4% de vot, i nosaltres hem dit el poble, no? Però aquell dia era el poble, aquell dia ho era, no? Aquell dia i tots els mesos que van precedir, tots els anys que van venir darrere, era el poble, no? Realment, no érem quatre, no érem una capelleta, no érem d'aquell col·lectiu, no? Sinó que realment allò era el poble, no? I ho vàrem poder viure, jo particularment per primera vegada de la forma més espectacular que he viscut en la meva vida, no? I realment ho recordo com una experiència molt grossa, no? És curiós, a més, que la gent se sentís tan còmoda aquell dia, però també a tota la lluita, no? Que és una lluita de 4 anys, no? Que la gent se sentís tan còmoda precisament en el bàndol més difícil, en el bàndol més incòmode. No? Era on la gent se sentia més còmoda, no? On la gent volia estar, i volia estar d'una forma, a més, molt explícita. La gent no se n'amagava del suport a les camisetes verdes, no? I en tot allò que significava. Jo vaig arribar a pensar que se vivia com una espècie de catàstrofe natural, no? Que passa a un país, que hi ha una guerra o que hi ha un terratrèmol, no? I que de cop gent que no se coneix s'ha d'unir per lluitar contra allò, no? I se viu amb aquesta naturalitat de dir, home, és que ens ha passat això i ara hem de lluitar, no? En realitat tenia un component polític, no? Per tant hagués pogut dividir la societat, però no ho va fer. Jo recordo Antoni Nadal, el tio i entrenador d'en Rafa Nadal, a Mata de Jonc, un programa d'Àngels Barceló a la 25, aquell home se va despatxar, i ara tu és un personatge de sòrbita del Partit Popular, no? I en aquell moment, en tota naturalitat, se posicionava a favor de la vaga educativa i de tota la mobilització docent. En aquest sentit, jo crec que la protesta verda, d'alguna manera, va esdevenir blanca, en el sentit que era de tothom, que tothom la podia fer seva i que la gent no se sentia incòmoda per fer-ne part, al contrari, la gent allà on se sentia còmoda era dins aquesta mobilització. També volia dir que jo penso que és important dir que no va ser una vaga sectorial. Ho dic perquè normalment ha quedat a la nostra memòria com la vaga d'estil, lògicament quan la vaga dels docents, perquè érem els profes els que feien vaga, però
però en realitat la reivindicació no era una reivindicació sectorial i molt menys una reivindicació dels docents. En tot cas, de la comunitat educativa, molt clarament de la comunitat educativa, no només dels professors, no? Però no tan sols així. No? Tampoc va ser una vaga ni una manifestació pel català. No? Jo ja m'ho va bé que soc creguina, normalment no corregeix que la gent si ho diu, perquè la imatge de 120.000 persones d'un país sortint del carrer per defensar el català fa molt de llullo, i per tant ja me va bé que se pensin que tothom era allà pel català i només pel català. Però no va ser tampoc per això, o només per això. També tinc clar que les 120.000 persones que fa 10 anys eren al carrer ja els anava bé això, i ho acceptàvem, i ho sabíem, i no hi anàvem enganyats. Però cadascú hi va portar la seva causa personal, la seva motivació personal, que cultura i les prioritats de cada un. En aquest sentit, jo crec que va ser la vaga de la gent. Va ser una canalització eficient d'una gran frustració social que havia començat 2 anys abans, per molt de motius, i que en el final va generar la resistència legítima davant d'un abús de poder. Un abús de poder evident i que se va viure socialment així. Això va passar per tota una sèrie de coses, això no surt de no res, de cop la gent no se revolta, la gent no se rebel·la, la gent no deixa la comoditat en el seu dia a dia perquè sí. Això se va anar gestant al llarg de 2 anys, hi havia hagut el 2011 eleccions autonòmiques al mes de maig i eleccions generals al mes de novembre, i el Partit Popular havia guanyat per majoria absoluta a les 2 conteses electorals, i a partir d'aquí va començar un context molt dur que a més se va agreujar en el cas de Balears, i que bàsicament ve determinat per una sèrie de factors que són, per una banda, les retallades dramàtiques, una desastrosa gestió de les polítiques públiques, està molt ben explicada a la revista, a l'article d'Ana Fina Santiago, una falta d'empatia absoluta per part dels governants, unes mostres d'autoritarisme i de talent poc democràtic molt evidents, l'aflorament de les obsessions ideològiques sabudes, entre elles, òbviament, la persecució del català, i, a més, i no és una qüestió menor, molt d'errors i improvisacions, en definitiva, una molt mala gestió de la crisi. Basta recordar que la consellera d'Educació era més Joana Maria Camps, basta per posar un exemple. Sí, gràcies. Acabaré simplement amb el balanç d'aquells anys de mobilitzacions, però només del balanç que va significar pel govern i que a més el recorda aquí en Pere Lluís Pol, en el seu escrit, i que diu que pel govern la mobilització de les camisetes verdes va representar perdre 2 consellers, un secretari autonòmic, 4 directors generals, 2 delegats d'Educació a Menorca, un cap d'inspecció, un cap de servei TIL, el 18% dels vots, 70.000 votants, 15 diputats i la possibilitat de repetir govern. I el que era molt pitjor per ells, 8 anys fora de les institucions. Gràcies. Bé, hi ha la paraula Milene, i crec que és la que té alguna cosa a veure, no? Amb les nostres camisetes. Bon dia a tothom. Bé, gràcies Pep, a la Fundació, per convidar-nos no només a dir alguna cosa a la revista, sinó a l'assaig mateix. I el primer que vull dir és que el nom de la revista jo el trobo molt adient. El nom de la revista L'altra mirada, perquè hi ha en perspectiva mirades molt diferents. També hi eren en el seu moment mirades diferents a la situació i a l'acció, però com hem dit varen saber confluir, i aquest va ser el mèrit. El que passa és que en realitat
la gran mobilització per nosaltres, per Crida, no és el 29S. El 29S és la culminació, és una fita històrica, cert, és molt significativa i sobretot molt mediàtica, la qual cosa ja va bé, no? Però la verdadera mobilització va començar molt abans, un any i mig abans, en el març del 2012, quan un grupet molt espontani petit de pares i mares, bàsicament, varen convocar, jo diria que quasi de qualsevol manera, així com varen poder, a la gent que volgués anar a una reunió per xerrar d'educació. Ens varen reunir 60 persones, més o manco, a una escoleta de Palma, i allà ens varen plantejar una cosa que podríem dir com amb una pregunta: què fem amb tot això que ens està caient damunt? Que és el retrat que em feia el del Partit Popular. I, com han dit, i potser repetiré algunes coses, no només xerràvem de tir i de retallades, no només d'això, evidentment, però també xerràvem de prepotència, de menyspreu a la comunitat educativa, xerràvem de la privatització de lo públic, de la manca d'igualtat, etc. I d'una cosa molt important que estava allà a punt de caure, que era la LOMCE. I així va néixer Crida. I va néixer a març de 2012, un any i mig abans, més o manco, no arriba i mig, però del 29S, va néixer el moviment i va néixer la mobilització, que era un moviment educatiu i, com han dit, social també en el mateix temps, amb un funcionament assembleari que se va iniciar assembleàriament i que va continuar i se va anar ampliant assembleàriament per tot arreu, bàsicament per centres educatius. Però és que després se va mobilitzar tothom i tot això ja ho sabem, no només docents, pares i mares, sinó col·lectius, grups, individus de tot tipus i color. I no només, com deien, anant en defensa de la llengua, que també, però també en defensa de la igualtat, la llibertat, la participació democràtica, la justícia. I aquí vàrem començar a elaborar i varen sortir 10 punts d'un manifest. I estem xerrant encara des del 2012. I també, com han dit, cadascú hi va participar des de la seva perspectiva, precisament, i per això, així com la desmobilització deia, crec que he començat abans, això de fer-ho en perspectiva, sí, hi ha moltes perspectives. Hi havia assemblees, hi havia gent que duia amb molt d'orgull la camiseta, l'orgull, és vera, amb aportacions econòmiques en el moment de sostenir la vaga dels docents. I sí, ho he de reconèixer, a Crida la veritat és que ens sentim la llavor de tot un procés de mobilització que va tenir un seguiment inusitat i que va acabar amb aquella gran manifestació on se va demostrar la mobilització real que hi havia i que hi havia hagut abans. Perquè les mils de camisetes que hi ha a les fotos que hi havia allà no havien caigut del cel. Vull dir que eren fruit de feina i no de feina de les persones que estan només a Crida i que coordinen Crida, sinó de moltíssima gent, perquè si ens sentim la llavor a Crida, no és que siguem els protagonistes. El protagonista va ser la societat mallorquina, sencera, al complet, que va seguir tot el camí que dibuixava de més la Nanda en convenciment, i cadascú des de la seva òptica, això és important.
Bé, no en faré una crònica. Hi ha moments que m'ho diuen. Tens nostàlgia. Sí, un poc. Ho he de reconèixer. Sí que en tinc un poc. I també he de reconèixer una cosa, perquè el Pep xerrava que és important fer una anàlisi crític i que aquesta crítica és global i de la mateixa manera que jo tinc nostàlgia i que recordam tot el que recordam, jo també vam viure un cert desencís, perquè la mobilització va acabar, se va aturar en el moment de les eleccions amb la victòria progressista. I si realment allò tan fort ho van aturar, se va derogar estil, la llei de símbols, va canviar molt el tarannà d'aquest menyspreu i aquest allunyament i manca d'empatia que deia, però tampoc els avenços no varen ser tots els que molts de nosaltres podíem esperar. Avenços en tots els aspectes d'aquests 10 punts del manifest que vos deia de Crida i que va originar tot el moviment i que se va estar seguint durant un any i mig respecte a una educació pública de qualitat, laica, inclusiva, democràtica, en català. La dotació econòmica també va pujar, però no tot el que s'esperava, després se va enquistar, no se van revertir o no se va veure una reversió progressiva dels concerts educatius o una política encaminada en això. Alguns de nosaltres, o jo en concret, xerraré per jo, perquè Crida també som diversos, com podeu imaginar, la derrota del Partit Popular no era l'objectiu, era un tràmit, per dir-ho d'alguna manera. L'objectiu era això, caminar de forma progressiva cap a una escola pública, de qualitat, amb totes... Ara no surt en castellà, coletilla, no sé com dir-ho, és igual. Però crec que malauradament hi va haver molts des que varen participar dins el moviment que sí ho varen convertir en un objectiu, és a dir, tombar el govern, que ja està bé, a mi no em sap cap greu, però vull dir que no era aquest l'objectiu, era el tràmit per aconseguir alguna cosa més. I clar, això en els anys posteriors va ser tornar a l'estatu quo anterior, més o menys, per dir-ho d'alguna manera. A Crida en aquells moments estàvem elaborant un llibre verd de l'educació on preteníem que aquells 10 punts del manifest se concretassin molt bé en mesures concretes, i ho fèiem d'una forma, ho vàrem iniciar d'una forma oberta i participativa, però paral·lelament va sorgir el Pacte per l'Educació de les Illes Balears, que va ser un document on hi van participar la majoria d'organitzacions que sí havien estat dins el moviment, però que per nosaltres no recollia els punts fonamentals i fins i tot en aquests que vos deia del manifest traspassava línies vermelles, que nosaltres consideràvem que no, i simplement vull dir, mos vàrem retirar del pacte. Sí, ara cap. Jo crec que la majoria esperava, també es va aturar la mobilització i esperava què faria aquest nou govern. Bé, molt de problemes anteriors, els que som docents ho sabem que subsisteixen, n'hi ha de nous
Quan deia que teníem nostàlgia, sí, que tenia nostàlgia a pesar, perquè no tenim sentiment de fracàs després d'aconseguir tota aquesta mobilització el podem tenir, ser capaç de mobilitzar la gent per tornar a confluir, per tornar a lluitar per una verdadera escola pública de qualitat en qualsevol govern. No, el que no volen des de Crides caure l'error de pensar que si canviem els governs les coses queden ja fetes. No és així. Amb aquest govern, perdona, amb aquest ja m'hi confio, no, volia dir, en l'anterior o en qualsevol altre, volem i estem aquí per continuar. I sabem que insatisfacció latent, individualitzada, com tot està últimament molt individualitzat dins aquest món nostre, però Crides som aquí i en el moment en què vulguem seguir lluitant per aquesta escola pública, que encara no hi és i que falta molt per camí, però contentar-nos quan sí. Moltes gràcies. Després de les intervencions que m'han precedit, jo, des de fer un anàlisi del 29 de setembre i de tota la mobilització, jo faria un anàlisi més actualitzat, des d'una perspectiva molt personal. Jo que ara me represento jo mateix en aquest moment. En el sentit que, efectivament, si analitzant i veiem la composició i l'esforç que movien, impulsaven els governs del Partit Popular, veiem que Vox ja estava de dins. Això és la primera constatació que jo faig. Ja estava de dins, i ja estava de dins, diguéssim, l'estratègia de Vox dins del PP. És a dir, ja parlàvem ja insistim sobre temes que després s'han dit que d'estudiar l'adoctrinament, tècniques repressives, intentar fraccionar al màxim la comunitat educativa perquè dur la confrontació en el si dels centres educatius. En definitiva, ja la llavor també se va posar en aquells moments. És vera que hem tingut 8 anys, i ara no faré un anàlisi crític perquè he tingut responsabilitats sindicals i de negociació al marc fins a l'any 2016, per tant, si una part del govern anterior actual, però ho diré així, no? El govern anterior, però que fa poc, diguéssim, malauradament. Dic malauradament perquè, òbviament, ara sí que tenim veritablement la fórmula PP més Vox. I per tant, la política lingüística del PP, veurem si, encara que ara la seva tècnica, la tècnica del conseller d'Educació, és de bones paraules, fins i tot algun de nosaltres vam assistir no fa poc en el plenari del Consell Escolar de les Illes Balears, que va ser dijous passat, no? Ahir vaig ser aquest jubilat que veia que pot ser el nostre president. És a dir, ahir, no, o sigui, era una prova. Ahir, i, òbviament, com que havia fet aquelles declaracions a la cadena SER sobre selecció de llengua, doncs li van qüestionar no la proposta política, sinó la proposta pedagògica. I van dir com era factible, com era possible que hi hagués hores de lectoescriptura a l'educació infantil. Realment, quins fonaments pedagògics, quins fonaments, etc. I no, és veritat que no se'n va sortir i va dir que ja costalíria amb tot, etc. Però jo després, tornant a casa meva i mirant alguna documentació, vaig veure que ja el senyor Fiol, l'any 2004, va fer un ordre d'elecció de llengua. Per tant, tenen ja un marc de referència, és a dir, això és una política, diguéssim, del Partit Popular tradicional, fins i tot. És obvi que ara aquesta política lingüística del Partit Popular més Vox serà més agressiva. El que passa que en el camp educatiu, per això va servir la manifestació del 29 de setembre i la gran mobilització i la vaga, que ara hi ha una cosa, no per entrar en polèmica, la vaga la van qualificar d'indefinida, però era indefinida com a símbol de resistència política, perquè òbviament no faríem una vaga indefinida que duràs 4 anys, o que duràs
en aquest cas 2 anys, no? 2013 i 2015, però era un instrument polític de dir en qualsevol moment la comunitat educativa, el professorat pot sortir a protestar de manera enèrgica. Deia això, ara no sé exactament per què ho deia, però sí que ho sé, deia això per en el sentit de que, clar, sí, el conseller sí que té síndrome de que se pugui reviure aquest context, però nosaltres, tenim un poquet més d'anys, i hem vist els canvis sociològics, sociodemogràfics i tot, les Illes Balears, pensant que el context és més complicat. Tot i així, jo crec que totes les organitzacions, al marge de les seves diferències puntuals o no tan puntuals, han de tornar a fer un exercici d'unitat. Unitat no vol dir que no tinguem cada organització els seus criteris propis i no tingui les seves reivindicacions i les seves estratègies. Però hi ha moments sociològics, per no repetir això sempre de moments històrics, hi ha moments sociològics que cal, diguéssim, posar les diferències i aglutinar-nos. I tal volta, no sé, no som profeta, no sé si serà a curt termini o a mig termini, tal volta serà imprescindible. I això, jo, per no entrar aquí a grans disquisicions, això és de moment la meva intervenció. tots i totes. Jo venc en representació de FAPA Mallorca. FAPA és una federació d'associacions de pares i mares i comptam, crec que van complir el 40 aniversari de la pandèmia i van quedar encertats de celebrar-lo. En farien 45 ja farem festa. Som una estructura consolidada, nosaltres no tenim aquest punt que hi ha un moviment assembleari que se decideix, nosaltres tenim uns estatuts que hem anat modificant al llarg d'aquests anys, hem anat ampliant perquè les necessitats han anat creixent també. I nosaltres feia temps, bastant abans del 2013, que també ja anàvem com a formiguetes al vespre, deixàvem els nostres arribats a casa i partíem poble a poble explicant a les associacions de famílies les retallades que hi havia ja durant l'any 2010. És a dir, m'estic anant a l'altre pacte, perquè va ser quan vam començar la crisi. I ja vam anar ascendant aquest caliu i recollint aquelles preocupacions de les famílies, de les associacions que ajudaven econòmicament a mantenir els centres educatius, perquè les dotacions en els centres no arribaven i no havia després per calefacció, per fer una petita reparació, i les AMIPAs, APIMAs, AFAs, el que sigui, sempre estaven allà per donar una maneta. El que passa que totes aquestes visites, qui era en aquell moment el president de FAPA Mallorca, en Jaume Ribas, que està segur per allà darrere, després ho va ser en Vicenç Rodrigo, tenim en Glòria també aquí, ens feien Albert enmig i al final he quedat jo. Estàvem tots en aquell moment fent feina, picant pedra, perquè a vegades era picar pedra, però era el que nosaltres consideràvem en aquell moment que havíem de fer. Nosaltres és vera que teníem una estructura legal, una estructura en base a el que ha de ser una associació, que ens va permetre també en alguns moments, igual que els sindicats també ho varen fer, donar suport que feia falta en els moviments assemblearis per algunes accions que d'altra manera haguessin estat més complicades de fer, com ara, per exemple, les tancades en els centres educatius, perquè si ara tu penses que un moment donat a Mallorca poden haver 120 centres educatius com ara hem arribat a haver tancats els hores baixes vespre, amb gent allà de dins, famílies, alumnes, docents, parlant d'educació, és que ara no ens ho creiem, ni per casualitat, per això va passar. És a dir, per sortir, per triomf del 29S, va haver molta feina per part de tots. I jo crec que és vera que el que hi parla, havia moltes sinergies dins de discrepància, perquè ens passàvem discutint hores, o sigui, eren tremendos. Nosaltres, allà veig en Maria Antònia Font, allà que no hem discutit en Maria Antònia Font. L'Antònia, molt bé, però jo crec que la riquesa, quan anem aprenent tots, és quan posem el nostre punt de vista i després construïm, no en el 100%, i respectem moltes línies vermelles,
però sí arribar a acords i trobar més coses que ens uneixen que no que ens separen. En particular vull com a exemple dues associacions de famílies per jo especials. Una va ser l'Institut de Sineu, que el 2012, el mes d'agost, va contactar amb nosaltres i ens va dir així el meu fill no comença, hem de recordar, no? I va ser un inici de la mobilització. I després tenim el JJ i el Mario que ens ajuden a fer una cabina de color vermell molt cridaner i de muntar davant la Conselleria d'Educació i fem un show perquè aquest senyor també és un mestre de tots els presidents de la FAPA Mallorca i estava allà amb nosaltres a la Junta Directiva i ell feia de conseller amb aquella performance que encara si la cercau per YouTube la trobeu i és superdivertida. I així entre rialls, perquè també van fer molts espectacles, ja que diria que també érem un poc pallassos. Se nos van anar perdent la vergonya i vàrem anar fent coses. Pues a mi part de Sineu, aquelles famílies que van fer força, va ser un exemple. I després una altra va ser Sant Mipar de Sies Marratxí, on ell era el president de l'associació, i on hi havia un gran director que és en Jaume Marc, que desgraciadament no està amb nosaltres, i ens vull rendir un homenatge perquè en Jaume també va ser el primer president de FAPA Mallorca. I això és una cosa que nosaltres ens unta d'orgull. En Jaume i en Pep van fer un canvi espectacular en aquell centre, van posar el que ells pensaven en musical i no van recular en cap moment i van fer una defensa dels seus llaços, passàs el que passàs, allà estaven ells. Fins i tot havia que van despenjar i el van fer bocins i aquells bocins formen part de moltes famílies. Bueno, un poc de nostàlgia porto jo, no? Jo no soc docent, només soc mare, una mare que no tenia res que veure, que de repente se va trobar dins tota aquella voràgina i ficar dins un món que després m'ha apassionat fer feina amb quasi tots els que estàveu aquí. Bé, aquí podíem quasi tots, si estàs en un altre àmbit podria que afegir que hi ha quasi. Jo només, si després podem obrir un poc estona dels assistents, diria que el meu salt va començar amb aquell eslògan horrorós de les autopistes de l'educació. Jo només us dic que la mare d'Apraens, la seva alumna avantatjada, ha començat amb un eslògan que se diu la paraula donada. I tots sabem a qui ha donat la seva paraula i no és el ciutadà d'aquestes illes. I jo crec que si demà a la crida, a l'assemblea i els sindicats, és que si hem de tornar-se, i siguem tots units com hi van a ser abans. Moltes gràcies. Bé, bon vespre, bones tardes. Jo, després, el darrer sempre comporta un cert problema perquè he de repetir. I jo repetiré, primer de tot, donar les gràcies a la Fundació, si ho diré, 66 anys, des de Mascaró, per l'oportunitat de fer aquesta revista, que és realment extraordinària. I en segon lloc, jo, més que com a expresident de l'obra, que això queda molt bé de moltes papers, jo ara vull ser un dels 100.000 que van ser a la manifestació. Perquè nosaltres ara, tots els que som aquí, d'alguna manera hi van participar i d'alguna manera hi van ser, però aquí van ser 100.000 persones. Si no voleu dir 100.000 persones, digueu una cosa molt més important. El 10% de la població de les Illes Balears va sortir del carrer. El 10%. Ho dic perquè la significació és molt important i hem de dir la manifestació dels 100.000 per qui vàrem ser. Per tant, jo també vull, en aquest moment més que cap altre, ser un més de 100.000. Però jo també vull dir, i tiraré cap a l'obra, perquè per aquí està el Joan, i parlar una mica de què va significar l'obra dins tot aquest moviment, perquè va ser especial. Penseu que en Bossà, l'impresident, entra el 18 de juny del 2011. El desembre del 2011, una setmana abans de Nadal, publica un avantprojecte de modificació de la llei de funció pública
que eliminava el requisit de català a totes les proves per entrar a l'administració pública, a totes, no només en metges o en els bombers, a totes. Quan publica això una setmana abans de Nadal, l'obra se posa en marxa per intentar recollir al·legacions en aquesta, perquè s'obria el termini de delegacions públiques una setmana abans de Nadal. Molt bé, en 2 setmanes a totes les Illes Balears se van reunir 12.000 al·legacions. 12.000. Això des de l'obra, que érem el doctor Ferran i encara no érem aquí, i després vos contaré una anècdota que no sé si calculo que no espereu, vos contaré, vàrem dir alerta. Alerta. Aquí hi ha remor. Ja hi havia remor. Evidentment, no se va recollir cap de les al·legacions que van fer i aleshores s'aprova la llei de funció pública. Arran d'això, el 25 de març del 2012, 25 de març del 2012, l'obra organitza una manifestació amb un lema molt simple que se deia Sí a la nostra llengua. En aquell moment, 50.000 persones, el 5% de la població de les Illes Balears, va dir un sí a la nostra llengua. És una manifestació que ha quedat molt diluïda per aquest corolari de la gran manifestació del Segle. Per això deia que va ser tot un seguit de feina feta per distintes entitats. I jo m'agrada recordar això, primer de tot perquè som de l'obra, i segon perquè van ser 50.000 persones, alerta, poca broma. Dit això, com va ser que l'obra va pegar dins tot aquest... Perquè, clar, tota la mobilització no només era pel català, que sí, però el català quedava bastant diluït. Quin era el gruix? Escola pública, de qualitat i ben dotada. Aquest era el lema. Què va passar? Que l'assemblea de docents, entre la qual hi ha gent de l'obra, de manera natural i sense que mos ho demanassin, van venir aquí, al Correu, a Llaçà, al doctor Ferran, a reunir-se. I d'aquesta manera va néixer, diríem, l'aliança entre un i l'altre. Però hi ha un element molt important que no s'ha esmentat, i jo ho vull esmentar, que va ser la caixa de resistència. La caixa de resistència és l'experiència de l'Estat, no diu Mallorca ni de de l'Estat més important que hi ha hagut mai. Se convoca una vaga de docents sobre una caixa de resistència que ens supera a tots. Ens supera a tots. Venien donatius i venien aportacions de tot l'Estat. De tot l'Estat. Fins i tot se va fer també una subhasta d'obres d'art i tots els grans artistes hi van col·laborar. Molt bé, com que l'assemblea de docents no estava registrada, no podia obrir cap compte corrent. I aleshores van venir a l'obra cultural i van dir que no tindríeu un compte corrent per poder fer això. Per favor, necessitava un compte corrent, pensant que se tractaria de 1.000 euros. No? Ho hem de dir així. I van dir, sí, en tenim un, i teníem un compte corrent, i poden dir nom, perquè m'agrada dir-ho, a Caixa Colònia, que hi tenien, jo què sé, dels 400 euros, ara fa molt de la marihuana, després no vaig mirar els comptes. Però era un compte corrent que no tenia entrada ni sortida, el teníem allà i no feia res. I van dir, bé, utilitzarem aquest compte corrent. I a partir d'aquell moment, tots els donatius en metàl·lic anaven en aquell compte. Clar, hi havia un problema, que l'obra, el titular d'aquell compte, havia de pagar en els mestres en vaga. Poca broma. Com ho arreglaven això? En quin concepte? I aleshores aquí ja hi va haver abogats i tot això, que me van ajudar i me van dir com ho havien de fer. Però
el Círculo Balear se'n dona compte. I el Círculo Balear mos denuncia. Denuncia l'obra cultural balear, entre d'altres, perquè deia que tots aquests donatius de la Caixa de Resistència anaven a l'obra per activitats. Perquè en Bausà mos va eliminar de totes les seves llistes de benefactors i el Consell de Mallorca, en Maria Salom, mos va robar, i ho dic clarament, mos va robar més de 50.000 euros. I l'obra estava fins a l'escola. De tal manera que van haver de fer una derrama dels socis per poder subsistir. Molt bé, en Corque Campos se'n dona compte i mos denuncia. I, com bé sabeu, hi ha un canal de difusió molt important entre el Palau de Justícia i els elements, diríem, més conservadors que els altres, no és així? I aleshores en Corque Campos va saber quin dia i a quina hora vendria la policia judicial a inspeccionar l'obra cultural. I va enviar un periodista gràfic del Mundo el mateix dia i a la mateixa hora, però allò d'enviar-lo al doctor Ferran el va enviar aquí. I va estar de plantó com a 3 hores. Quan la comitiva judicial se'n va anar, d'aquí no va telefonar la loteta que hi havia a recepció i diu: ja, home, aquí hi ha un periodista que fa un parell d'hores, què és? Te deu esperar a tu? I jo dic: no, perdona, jo no espero. I no fa molt de temps que és aquí davant. I jo vaig creuar cables. Vaig dir: això és el periodista que esperava la fotografia que volia en Corque Campos de dir obra cultural denunciada. I vaig dir: digues a aquest senyor que ja està arreglat. Que no se preocupi, que està tot arreglat, que se'n pot anar perquè perdrà molt temps. És una petita anècdota, però que demostra, és a dir, tota la mobilització va tenir unes conseqüències molt greus per moltes entitats, entre d'altres l'obra. Què més volia dir? Una altra cosa. Tots, al cap dels que som aquí, crec que abans de la manifestació s'atrevís a dir quan seria. Perquè van dir: anem a la manifestació i ja veurem, com sempre. Però, és a dir, dia 28, el dia anterior a la gran manifestació, nosaltres aquí teníem una junta directiva i vàrem acabar de veure les 10. Crec que era les 10 que va acabar. I tenien la reunió a dalt de tot i aquí venien camisetes. Aquí hi havia tot el grup. I en el jardí també. Perquè no hi cabien i tal. Jo quan vaig sortir de la reunió de la Junta, me'n vaig anar a Cava Carrossa i vaig dir: com anam? I diu: bé, la cosa va bé. Quan vaig sortir del carrer, vaig veure que la cua arribava fins a Santa Fe, sabeu, a Santa Fe, fins aquí. I jo me vaig emocionar. I vos ho juro, per la meva salut, vaig dir: aquí passa cosa. Que tu facis cua per un concert de Bruce Springsteen i estiguis 7 hores, ho entenc. Però que tu facis 2 hores de cua per una camiseta que posava crida, que no sé què ho dia, 3 euros i m'ara regalar moltes maneres, no costa. Vull dir, és increïble. I jo me'n vaig anar a casa meva amb una sensació de dir cosa passarà. I efectivament va sortir el 10% de la població. I 2 coses ja per acabar, perquè ja acaba. En Biel ha dit que fa 10 anys Vox estava dins el PP. Ara el PP està dins Vox.
hem de crear remor. Hem de crear remor. Aquesta gent no va de bromes. Penseu que la Conselleria de Cultura és turisme, cultura i esports. No sabem gaire bé si és que volen culturitzar els turistes o volen turistitzar la cultura. I un altre detall no menor. La Conselleria de Cultura, d'Educació, és educació i universitats. Talment com va fer en Bonsà. I penseu, i ja cap, que dins la Conselleria d'Educació hi ha els mateixos elements que varen redactar el títol. Gràcies. Moltes gràcies a tots els que heu intervengut. Si voleu podem obrir un petit torn d'intervencions, els que vulguin, i que pogués el més breu possible. Allà qualque micro, si no heu de venir aquí. Aquí. Ja veig. Sí, no, només tres petits detalls. Un, en Jaume, l'informació. Quan les fundacions van decidir a on farien l'acte, van triar Can Jovet, no perquè hi havia més gent, perquè tingués molt millor, perquè tal, sinó perquè significava el que significava. La segona cosa que jo crec que ha quedat molt clara en tot el debat, però que la gent que estem acostumades a lluitar fa molts anys no s'ho oblidat, és que no hi ha aquesta lluita potent, massiva, creadora de majories socials que se facin 15 dies. Això de dir, ha passat no sé què, divendres convocarem per WhatsApp, no sé què, ja ho podem convocar si volem. Però si el que volem és organitzar mobilitzacions socials potents, això significa picar pedra, volar, treballar i tirar. I la darrera és que jo crec que tots hauríem d'aprendre ja, hauríem de tenir claríssim que perquè ha sortit tota la qüestió de l'encís, de ser després el govern que va sortir va fer o va deixar de fer el que havia de fer o el que no havia de fer. No hi ha cap govern, i menys si és autonòmic, i menys en les competències autonòmiques que tenim aquí, que pugui resoldre a fons cap de les reivindicacions que poden mobilitzar o que poden tirar endavant. Jo crec, la meva tradició, soc molt bé i crec que una certa tradició que no la diré públic, però que el llibre de sap, és que el govern no té poder. Ni tan siquiera, des de l'ordre autonòmic no, però ni l'estatal ni l'europeu. Per tant, allò de dir, ja han collat per què han llevat del mig en els altres, i ara ja podem descansar, mentida. Si tot el gran moviment que va significar aquesta lluita hagués fet una assemblea i hagués convocat unes eleccions per elegir 15 persones, les millors de totes, per nomenar-les govern, tampoc haguessin pogut resoldre ni el 10 punt d'aquí, ni els altres, ni els altres, perquè és tema econòmic, perquè el que realment té poder és el que té poder. Per tant, l'única forma de contrarrestar el poder és mantenir viva i activa la societat civil. Si voleu xerrar, si cau la mà. Hola, bé, jo vaig tenir un professor de literatura que me'l va dir una vegada. Recordeu sempre que l'escrit queda i s'ha d'anar molt alerta amb el que s'escriu. I el que se diu de boca, se diu de boca i a vegades s'oblida. Jo he participat en un article amb els amics de FAPA, tenc amics de FAPA, tenc amics a l'Estell i també a l'Assemblea de Docents, que alguns són d'aquí, també alguna obra.
però els meus amics de l'ànima són els de FAPA Mallorca i he participat escrivint un article per aquesta revista. Hi ha coses que no surten però que avui sí que vull dir i no surten perquè jo no les vaig voler escriure en el seu moment. No era possible aquella campanya d'assetjament del govern sense la complicitat dels mitjans de comunicació. Això d'alguns mitjans de comunicació. La campanya d'assetjament, sobretot contra si és Marratxí on estudiaven els meus fills, petits en aquell moment, els grans vull dir, era pràcticament diària. És a dir, portades d'en Jaume Marca en Pau Descansi quasi cada dia. I de l'assemblea de docent no en parlem. I jo, com que en aquell moment no feia feina, bueno, feia feina molta que meva, però no me pagaven per la casera, com no paguen les dones que fan feina que seva, jo feia un seguiment de xarxes socials de lo que estava passant. No vaig de vaga, no sé si ho recordeu, amb 10.000 persones, 10.000 de l'Argentina, del Brasil, de Portuguès, que fan aquesta gent aquí, matxacant a l'assemblea de docents, a FAPA, amb uns atacs personals contra en Vicenç, contra en Cris. Jo dic aquests perquè eren els meus amics en aquell moment. I jo deia, però això senzill va de mare, manejat per gent que estava en el govern en aquell moment. Per exemple, la senyora Guiló, que no anava a parlar ningú, però aquesta senyora, que era la portaveu d'Educació del Partit Popular, manejava les xarxes socials, la gent que participava en aquell grup d'assetjament. Antoni Cans, que també era diputat del PP en aquell moment, que ara lleva Vox, ara ja no tampoc, en fi. Dic això perquè l'assetjament al mitjans de comunicació i a xarxes socials va ser brutal, contra tota la gent que se va mobilitzar durant tot aquell temps. I simplement ho volia dir de paraula perquè no ho vaig voler escriure, perquè no queda així en paper. Sí. Maria Antònia de Joan. Hola, i jo enhorabona per la revista i per aquesta iniciativa perquè és la primera vegada que ens convoquem i ja començava l'hora. També recordar-vos que el 20 de juliol del 2011 ja ens vam reunir aquí la comunitat educativa, i jo crec que ja hi devia haver també gent de Crida, en el jardí d'aquí per començar-nos a organitzar. És a dir, quan tot s'havia acabat de constituir el govern. Després també només una menció en Llaços Quadribarrats i en Miquel Albero, perquè aquell llaços van sortir dels alumnes de l'institut i van fer feina, que crec que era Muro. Era el Berenguer de Margarita, sí, tens raó. Eren els alumnes de Miquel Albero que va morir, com recordareu, i també volia fer visible aquí. Després també recordar la feina dels jubilats per Mallorca, que varen fer aquells camins contra mentides, se van passejar, no recordeu? Per exemple, el Carles Amagual, aquell músics que baixaven cantant sonen les xeranies d'Incapal, les lectures continuades que se van començar aquí, la vaga d'en Jaume Bonet, la d'Antoni Amagual, no sé si era Toni Amagual, ara no me'n recordo, Joan Permí, la d'en Jaume també. I bé, totes aquestes coses que són importants, i també dir-vos que en el tema de llaços, que precisament a l'Institut de Marratxí els volien anar baixant. No, és que aquí no pensar llaç botxins. 5.000 euros de multes als directors si posa el llaç a les façanes. I els van a baixar uns operaris, els van anar a baixar, i el director diu, dus un permís a qualque cosa, i no, duis arnesos, duis... És a dir, ells volien que els directors hi deixés una escala per baixar i no ho va aconseguir. A partir d'aquí nosaltres vam dur llaços a Cura, recordareu que se va fer, nosaltres vam demanar que hi anés 130 persones per fer una concentració silenciosa i llegir el manifest des de Llaralt, llançar un manifest dels enllaçats i van ser 300 persones. Això se va dur després en el País Valencià, a Catalunya, aquesta solidaritat
aquest endemisme balear també va tenir tot el suport tant econòmic, a la caixa de resistència, que hi va haver molta gent que hi va posar el pes, de la resta de països catalans, conscients que el que ha fet una part del territori ha fet el seu conjunt i per tant aquesta solidaritat també per ells. Dir-vos que nosaltres també van arribar al Parlament Europeu, recordar-vos que hi havia el ministre Huert també, qui tirava llenya en el foc? En Bolsau, era espiròman, y Huert hay que españolizar a los alumnos catalanes y això també nosaltres no ho movíem, no? I dir-vos, per tant, nosaltres vam enviar en el Parlament Europeu a Estrasburg, allà vam denunciar la vulneració dels drets lingüístics de la comunitat lingüística catalana, vam poder parlar en català en el Parlament Europeu, ens teníem uns traductors, també ho trobareu a internet. I bé, que jo crec que aquest ha de ser el punt d'inici de tornar-se a trobar, crec que deia la seva intervenció més centrada en el que està passant ara i com deis tots, i la Cristina i això, per convocar-nos per estar organitzats, perquè ells necessiten veure que està la societat organitzada. I només vull acabar dient que jo no comparteix que aquesta idea de com que el context social no és el mateix, no sabem, sí sabem, en qualsevol context sempre han sabut actuar, les persones que els ha tocat en aquest moment posar-se al davant d'una cosa. No s'hi ha de posar només una entitat, perquè per una entitat, no sé si era Miquel, no sé jo, que deia qualque cosa que m'ha fet pensar en això, però una entitat tota sola passa molta pena de convocar les estructures. Quan serem? Des per avant. Serem molts, serem pocs. Però si ho fem entre tots, no hi ha por que la cosa funcionarà. Perquè la gent està esperant un lideratge i una convocatòria i un on me pos, on me puc posar, perquè la cosa està molt motxuda quan mirem amb molt de temps, en el territorial, en el ambient, en el social, en el tema català. Gràcies. Seré molt breu perquè Maria Antònia ha dit unes quantes coses que volia dir. Primer de tot, donar-se bona nivena per la xerrada que ha feta, perquè vaig a ser companys a Sineu a dins del moviment allà. Crec que va ser una clau molt important, igual que la Federació de Pares i Mares i l'Obra Cultural Balear, tots els temes de caixa de resistència que va sortir de l'Assemblea de Docents i que, des del meu punt de vista, és la clau de tot del moviment assembleari i per jo tres persones dins d'aquest moviment claus, que són en Guillem Barceló, Iñaki i en Josep Lluís de Santiago, que també al moment de tornar, que anàvem un poc perduts, va posar el seu assessorament perquè poguéssim tirar endavant. Volia fer, però a part d'això, arment el tema dels enllaçats. Jo era íntim amic de Miquel Albero, que fa 25 va fer 8 anys que m'ho va deixar, i vaig viure molt de prop totes les pressions i persecucions que va tenir el tema de llaços i que tots ens vàrem sentir enllaçats amb aquell moviment que vàrem tenir fins i tot a la plaça Major, que vàrem omplir la plaça Major de llaços. I a partir d'aquell dia els centres, tota la comunitat educativa, crec que entorn a aquesta figura ens vàrem sentir enllaçats per l'educació, per la qualitat de l'educació i per la llengua catalana que venien també per destruir-nos. També volia, sense cap dubte, tenir una recordar en Jaume Mar, que també, com que vaig anar a moltíssimes reunions a l'Institut de Marratxí, coneixia les expressions polítiques, personals i familiars que va patir i que va fer possible que el moviment assembleari de docents pogués tirar endavant, perquè si no hagués estat per seu xaput, hagués estat bastant difícil. I en darrer terme també aquest moviment assembleari de Iñaki i d'en Guillem Barceló, que en moments molt crítics van agafar diríem la responsabilitat juntament amb un conjunt de persones que li van dedicar moltíssimes d'hores, van ser capaços de recollir 5.000 firmes, 5.000 signatures en estiu i principi de curs per poder convocar vagues com a tal entitat de personal
de la docència. I crec que això, que aquest moviment que se va iniciar en l'estiu i que els mestres sempre tenim l'etiqueta de que en l'estiu desconnectant del món educatiu i que era totalment impossible, se va demostrar que sembla element i amb una il·lusió brutal per l'educació i per la llengua catalana va ser, diríem, la llevadura que va fer possible que sortiguessin 100.000 persones en el carrer. Moltes gràcies per haver-nos convocat i per celebrar aquest desè aniversari. Vicent, mirarem després de tancar l'acte.